sembla malament, doncs repercutirà a tota la ciutadania. Si un privat ho fa bé i se'l marca com s'ha de marcar, doncs no té per què suposar un greuge per la ciutadania. Ens preocupa, i aquí es cita, cert que l'aigua ha de ser un bé públic, només faltaria, però també ens preocupa la situació en la qual es troba ara mateix Aigües Ter Llobregat, que al final ens... Ciutadans de nomenament de Josep Abril com a fill adoptiu de la ciutat a títol pòstum. Senyor Fernández. Moltes gràcies, senyor alcalde. Molt bona tarda a tothom. El passat dia 30 de gener de 2012, la secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya va presentar un escrit sol·licitant el nomenament com a fill adoptiu de la ciutat de Mataró del senyor Josep Abril i Argemí. Nomenament a títol pòstum com a reconeixement de la seva trajectòria, d'acord amb el que estableix el reglament de protocol, honors i distincions de l'Ajuntament de Mataró. Posteriorment, aquesta solució ha rebut el suport o l'adhesió del grup d'Història del Casal, de Convergència Democràtica de Catalunya i l'Unió Democràtica de Catalunya. En l'expedient també hi han pogut trobar vostès l'informe favorable en data 13 de febrer de 2012 del senyor Carles Marfà, director del Museu de Mataró, que és a més també historiador, on fa un resum biogràfic molt interessant i molt ben documentat del senyor Josep Abril. L'informe del senyor Marfà inclou dient que el senyor Josep Abril i Argemí, alcalde de Mataró Afusellat, fou una persona compromesa políticament i socialment, condemnada a mort per les seves conviccions i per haver ostentat responsabilitats polítiques destacades en un context especialment complicat, esdevenint així una de les víctimes de més relleu i significació política i social de la ciutat de Mataró. Malgrat haver aportat proves que negaren les acusacions que se li formulaven en la seva contra. Per això avui portem a aquest ple l'acord per ratificar el decret 1688/2012 pel qual es nomena fill adoptiu de la ciutat de Mataró a títol pòstum el il·lustríssim senyor Josep Abril i Argemí, contribuint d'aquesta manera que el seu record formi part de la memòria col·lectiva. Nomenament que ja va ser aprovat prèviament a la Junta de Portaveus el passat dia 8 de març de 2012. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. En aquest punt de l'ordre del dia tenim una petició de paraula que ens ve de part del senyor Jaume Bellveí i Alquimira, del grup d'Història del Casal, i en nom d'aquesta petició prendria la paraula que es comunica la senyora Margarida Colomer. Entenc que és a la sala, sí? Margarida, endavant. Bona tarda. Bé, jo, en nom del grup d'Història del Casal, faré una petita història del Josep Abril i Argemí, el primer alcalde de la Segona República a Mataró. Josep Abril i Argemí neix a Santa Maria de Palautordera el 1869. Va ser el cinquè fill de una família de 10 germans. Va emigrar primer a Granollers, on va aprendre l'ofici de sabater. Després va venir a Mataró. Primer va viure al carrer de Sant Sadurní i després el de Sant Josep. Es va casar el dia 4 d'abril del 1893 amb Josep Caterinem i Tàpies i va tenir 3 fills. Enviudà i després, més tard, es va casar el 17 de juliol del 1910 amb Neus Sánchez Rodríguez, una exmonja molt religiosa amb la que va conviure fins al mort i que va tenir 2 fills. Va ser simpatitzant des de molt jove amb les idees federals i republicanes de Francesc Pi i Maragall. Escrivia diferents articles de diaris de Mataró com el Novedrià i el butlletí de l'Ateneu Obrer de Mataró. Va publicar 2 llibres, un que es diu Colección de Diálogos. És un llibre en el qual hi ha uns articles que estan fets en diàlegs, a l'estil de com escrivien els clàssics. I és un nen que es diu Nono que va preguntant coses i se'ls hi contesten un professor. També va publicar un llibre que el va publicar el 1910, que és Tal com va transcórrer la revolució de 1909 a Mataró. Tant en els articles com en els llibres expressa els seus ideals d'igualtat, llibertat i fraternitat, sobretot en les classes populars.
L'educació científica marca la seva fita més important per construir un món millor. Valorava la ciència per sobre de les creences religioses, per això la seva actitud agnòstica. De les religions en defensa el caràcter de solidaritat envers els altres com a filosofia de vida. El maig de 1892 és ja elegit vocal del comitè del Partit Republicà i Federal de Mataró i el 1893 encapçala ja el seu president. És president fins al 1919. També va ser elegit conseller en aquest ajuntament i ho va fer des de 1899 fins al 1923 en 13 eleccions consecutives. Com a representant de l'Ajuntament va defensar diferents coses. Entre elles, els republicans no van donar suport a l'honor de la coronació del rei Alfons XIII, perquè creien que havia de ser una república, no una monarquia. També trobava que havia de ser lliure que els polítics poguessin assistir o no a les processons de Setmana Santa, Corpus, etc. Des del principi del segle XX anava als enterraments civils per donar constància que ell perseguia una societat lliure i civil i laica. El 1904, com a conseller, també va demanar que arreglessin els carrers, estaven en plena crisi, i que fossin els constructors de Mataró que lloguessin gent per pal·liar l'atur. També va demanar suport a les escoles racionalistes que s'havien suprimit el 1909 arran de la Revolució. Aquí a Mataró n'hi havia hagut 4 al segle XIX. Durant els anys 20, amb les revoltes obreres va ser d'intermediari des de l'Ajuntament entre la patronal i els obrers. Des del republicanisme es creia en la separació de l'Església i l'Estat. A l'estil de França i altres estats europeus que ho havien fet molt abans. Ell en va ser un gran defensor. En les eleccions del 12 d'abril de 1931, Esquerra Republicana va tenir la majoria de vots i Josep Abril en va ser l'alcalde. Es va formar un govern municipal entre els republicans socialistes i Acció Catalana Republicana. Aquest govern va tirar endavant totes les reformes que va fer la reforma, la república, des de l'administració local. En les eleccions del febrer del 36 va formar part de la llista del Front Únic d'Esquerres, però qui va ser alcalde va ser en Salvador Cruixent. Durant el primer temps de la Guerra Civil i molt sovint va haver de substituir Salvador Cruixent perquè aquest estava malalt. Al final de la guerra va considerar que no havia de marxar a l'exili, com van fer altres, perquè tenia la consciència molt tranquil·la. No va fer mal a ningú, ni va incitar a ningú perquè fes mal a ningú. La tarda del 27 de gener de 1939 van entrar les tropes franquistes a la ciutat de Mataró. El 2 de febrer de 1939 el van detenir i el van ingressar a la presó de Mataró. El dia 27 de febrer va ser portat a la presó model de Barcelona i el dia 7 de març li van fer el Consell de Guerra militar. En aquest Consell el van acusar de diferents coses. De ser inductor de la mort de mossèn Josep Sansó, de ser inductor de les cremes de les esglésies i de ser inductor dels assassinats comesos del juliol al setembre de 1936 a la nostra ciutat. Aquestes acusacions en tots els consells militars que es van fer ho feien a tothom, no només en Josep Abril, a tots els que van estar fusellats. Eren unes acusacions típiques. Tots tenien les mateixes acusacions, amb uns matisos uns, amb uns matisos els altres. El matís de Josep Abril i Argemí va ser el següent. Els militars es van centrar molt en la culpabilitat que va tenir Josep Abril i Argemí quan es va decidir la mort del mossèn Josep Sansó. Els acusadors deien que havia substituït a Salvador Cruixent, talment així va ser, i en el moment de marxar la columna Malatesta a davant de l'Ajuntament, aquí davant, ell va dir des del balcó a l'Ajuntament s'havia començat a fer justícia. Els acusadors van dir això, cosa que no era veritat,
ell ho va negar. Aquesta frase després es va demostrar pel diari Llibertat, publicat l'endemà, el dia 2 de setembre. Aquesta frase l'havia dit, fou en boca de Pasqual Leal, de la CNT. Ell va dir: cuidarem de les vostres famílies mentre vosaltres defenseu la república. Per tant, són dues frases molt diferents. Aquest retall del diari Llibertat està en el sumari. Mireu, jo m'he llegit tots aquests sumaris i està, els sumaris de 14 pàgines. Està en el sumari. Per tant, la prova, el Consell Militar la tenia. A part de la seva paraula, tenia la prova. Tot i així, la pena va ser la pena de mort. Fou afusellat el 16 de març de 1939. No es va matar la persona. Es va matar el republicà i les idees que aquest va representar. Era l'ànima en aquells moments del republicanisme federal a Mataró. I en va ser un fidel representant fins a la seva mort. Jo penso que aquí hem de tenir una reflexió enfront al que vosaltres en aquests moments podeu donar suport o no en aquest homenatge, perquè jo penso que és un homenatge. Quan va acabar la guerra, es va fer tot el possible perquè els morts que hi van haver com a desgràcia de l'alçament militar amb la revolta del 18 de juliol pels incontrolats, les administracions franquistes van fer tot el possible perquè fossin enterrats en el cementiri de casa seva. I això està comprovat amb el llibre de mortalitat de tots els jutjats de les ciutats i pobles del nostre país. En canvi, van frustrar tots els intents per part dels republicans de fer-ho. Recordar els morts que hi van haver-hi pels incontrolats va ser política del 18 de juliol fins a l'acabament del franquisme. Totes les esglésies, tots els ajuntaments, la plaça de los Caídos, tots ens recordaven els morts per Dios i per Espanya. Mai ningú ens va recordar els morts que havien defensat la república. Aquests es van sumir amb un silenci total, amb un silenci d'injustícia. Jo penso que avui recordar a Josep Abril i Argemí és un fet de justícia i, per tant, us dono gràcies a tots els partits en nom del grup d'Història del Casal. Avui ha estat un possible acostament a la reconciliació entre ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat. Moltes gràcies.